Recordes del teu primer amor? Sí. Va ser en aquest mateix viatge. Papa, mama, ens podem tirar? No està tan fred. Sí que ho tinc idea, això. Era d'aquí, ell. Un dia em va venir a buscar amb una barca i ens vam escapar. I no la vas tornar a veure?